Hola nois i noies, benvinguts un altre dia, una altra setmana a aquest el nostre canal. Espero que estigueu força bé i espero que estigueu preparats per una nova recepta. I què és el que estarem fent avui? Doncs avui estarem fent un mikado. I no em refereixo a l'emperador japonès, no em refereixo tampoc, no em refereixo del tot al joc aquest de palets xinesos, que és un joc ancestral que, per cert, a Catalunya té un equivalent que es diu canyetes. Doncs bé, no m'estic referint del tot al joc. Em refereixo a unes galetes que venen, que suposo que tothom n'ha menjat o les heu vist, que es diuen també mikado, m'imagino que estan basades en el joc, que van banyades en xocolata, són uns palets així banyats en xocolata, suposo que els heu vist. Doncs bé, no m'enrotllo més, així que comencem amb el nostre mikado. Som-hi! I comencem. Agafem un bol, afegirem la mantega que està a temperatura ambient i el sucre glaç. I ara que ja ho hem batut i ho hem blanquejat, afegirem la farina i anirem afegint l'aigua. I hem de treballar aquesta massa fins que sigui una massa que no se'ns enganxi les mans. Amb les mans ben netes, com sempre. I mireu, realment s'ha fet superràpid. I ja la tenim. Agafem 2 fulls de paper de forn. Posem la massa i a sobre posem l'altre full. I amb un corró anirem estirant-la. I un cop l'haguem estirat, la tindrem a la nevera uns 20 minuts per refrigerar. I després de 20 minuts a la nevera, recuperem la nostra massa. Ara el que farem serà tallar tires, més o menys d'1 centímetre de gruix i d'uns 10-12 centímetres de llarg. Molt bé, més o menys ho tenim. I ara simplement el que hem de fer és agafar aquestes tires, posar-les a taula i arrodonir-les. Veieu? I ho anem fent amb totes. I mireu, ja els tenim aquí preparats per anar al forn. Tinc el forn precalentat a 170 graus. Els posarem i els tindrem uns 10 minuts. Jo crec que ens han quedat més o menys semblants, Bé, doncs anem cap al forn.
I mireu com ens han quedat després de 10 minuts al forn. Veieu, encara estan calents. Ara deixarem que refredin. Aquí tinc preparada una altra fornada perquè amb la massa que hem anat tallant he tornat a estirar-la i he tornat a tallar. Així que anem a deixar que refredin i després acabarem de fer-los. I mireu al final quants palets ens han sortit. Hem d'anar en compte perquè es trenquen molt fàcil. I ara que ja estan freds, el que farem serà fondre la xocolata. La podríem fondre al bany Maria, però jo el que faré serà fondre-la a petits cops de microones, que així aniré més ràpid. Som-hi! I ja tenim la xocolata fosa, mireu. I aquí he preparat aquesta reixa perquè posaré els pals aquí per escórrer. Aleshores, la gràcia està que hem de mullar doncs, com unes 3/4 parts de cada pal. No sé si m'arribarà tota la xocolata, intentarem. I si no, podem ajudar-nos amb un pinzell. Mireu, ja tenim un, el posem a escórrer. Bé, m'està resultant difícil mullar els pals, així que acabaré pintant-los. I mireu com ens han quedat finalment els nostres palets de Mikado. Veieu? Amb la xocolata, els hem cobert amb xocolata. Sé que no són com els que comercialitzen, però bé, és casolà, ho hem fet a casa, no podem fer-ho igual. El que sí us dic que estan boníssims, així que ja ho sabeu, palets de Mikado. Bon profit a tothom!